Hola, som els Joves del Programa Jove de Amics del Nepal. Es un honor ser aquí. ¿Podrías explicar qui som, què fem? El programa Jove es un espai que nos ajuda a continuar estudiant, créixer personalment i desenvolupar habilitats per al futur. Formem part d'un projecte que combina educació, creativitat, participació social. Durant l'any participem en 4 àrees principals. Youth support cons acompanya en els instituts in ens oferint support academic. I enrolled in a barista training course. I chose the video fashion design. A bachelor degree in computer application. Una setmana intensa on reflexionem sobre drets, igualtat, salut i sostenibilitat. Social hour on treballem, creació, projectes social. On aprenem habilitats digitals, anglès i creació de projectes. Tot ens ajuda a millorar com a persones a atendre millor els nostres trens i a implicar-nos en la nostra comunitat. També ens prepara per continuar estudiant i construir un futur més segur. भनेको 18 वर्षभन्दा मुनिको बालबालिकाले पाउनु गर्ने सबै प्रकारको हक र अधिकार हो, जस्तै शिक्षा, स्वास्थ्य, खेलकुद, संरक्षण आदि. Belém agredir sinceramente el vostre support. Sense aquest suport, moltes de les oportunitats que tenim avui no serien possibles. La vostra col·laboració ens motiva a treballar millor cada any. I també ens ajuda a confiar en el nostre propi futur. Gràcies per creure en nosaltres. Moltes gràcies. इसमें वीडियो है अभी न बोला